L'actriu Maria Juan, coneguda pels seus monòlegs i el seu personatge de Marigua, estrena en Ontinyent el divendres de 9 d'abril l'obra Emprenyada, una comèdia on la protagonista és una dona en estat de gestació i, a més, emprenyada per la societat que l'envolta. Amb text de Rafa Ferrero, dibuixos d'Imma Lorente i interpretació de l'ontinyentina, l'obra garanteix més d'una hora de diversió. La veritat és que està en el calaix des del 2013. És un espectacle que vaig fer també en un ontinyentí, en Rafa Ferrero, que és un company en el que jo escric des de fa molt de temps ja, és company meu de travessia. I es diu Emprenyada, és una actriu, és un personatge que està embarassat, i llavors fem el joc d'Emprenyada, que és estar enfadada per un costat i embarassada per l'altre. No? I l'estrenem així el 17 d'abril en el Teatre Txegaray a les 10:30. És un personatge embarassat que crec que d'entrada ja és algo que produeix una certa tendresa, perquè és una tia embarassada. I és tot el... Per una banda, jo soc molt pallassa i totes les obres que faig sempre són com aquest personatge, Marigua, el personatge que faig sempre, que sempre està com... sempre vol fer alguna cosa. Té un desig, té una intenció, però sempre passa alguna cosa perquè no ho puga fer, no? I o està sola, o la deixen sola, o el qui té que vindre no ve, o el nòvio l'ha deixat... Sempre té com alguna desgràcia, però sempre des de l'humor, sempre des de l'optimisme, sempre des de l'entusiasme, que crec que és com hem d'agafar la vida. Vull dir, la vida té molts problemes, però hem de ser entusiastes i hem de continuar i hem de tindre ganes. Hem de tindre ganes de lluitar, ganes de fer, ganes d'aconseguir. Està pensat per una realitat que no m'agrada, no només política, sinó en general, que crec que no m'agrada i que si amb la meva manera de fer puc aportar una miqueta per a que ens parem a pensar com està l'educació, com està la sanitat, com està... Bueno, pues crec que si aquest granet es pot aportar i amb humor, fantàstic. Resident des de l'any 2010 en Madrid i a cavall entre la capital d'Espanya i Barcelona, Maria Juan es burla de la crisi amb les seues interpretacions, simplement amb la seva veu, el seu cos i els seus gestos. Continue de gira amb el Club de la Comèdia Woman, el format de teatre, diguem, del Club de la Comèdia, amb altres companyes, i després tinc jo els meus espectacles unipersonals, ara mateix estic fent un espectacle que es diu 30 i quantos, 30 quants, i el faig això, entre València, Madrid i Barcelona, sobretot. El repte del futur són seguir mantenint-se en aquesta professió, que jo crec que ja és un repte d'entrada. Home, la veritat és que cada vegada... El teatre, evidentment, és la meva escola i és el que més em motiva i el que més m'agrada, però cada vegada més l'audiovisual està prenent una part important. La veritat és que he començat a fer cosetes de tele, algunes proves de cinema que sembla que estan ahí. Llavors el repte és ampliar camps i amb una mica de sort seguir mantenint-se en el teatre, perquè és el que m'apassiona i és el que més sentit li dona a tot això que faig. Però seguir descobrint noves formes de... Sí. Maria Juan és una artista de cap a peus i són molts els que volen imitar les seues traces damunt l'escenari. Per això mai venen malament els consells de l'experta per a tots els que vulguin seguir els seus passos. Que treballen molt, perquè és una feina dura. Avui en dia totes, no?, i tothom ho passa malament. Però que es formen moltíssim, que s'empapen de tot, que aprofiten que avui en dia amb internet i amb totes les comunicacions que tenim és molt fàcil arribar al que està passant a tot arreu del món. Crec que el que vol dedicar-se a això ha de trobar, el primer, ha de trobar què el fa diferent. Què tens tu que no té un altre i que te fa especial, no? O te fa distint, que et fa únic, sobretot, i que es formen, que llisquen, que s'empapen. De moment, Maria no té en ment tornar a Ontinyent, la ciutat que la va veure néixer, però no es creguen que no troba a faltar la seva terra, però que són els que estan més lluny els que més enyoren el seu passat. Per a mi, la llengua que volem, toma publicitat de la trobada, per a mi la llengua és superimportant, és la manera de comunicar-me, és la manera d'expressar-me. Llavors, troba a faltar la llengua, que a Madrid, no sé per què, no ho mantenen. Troba a faltar la calma d'un poble petit, el ritme és un altre, vull dir, tot va més espaiet.
anar i tornar és molt més fàcil, anar al metge és fàcil, tot com tot, per a mi tot és fàcil al poble. I les arrels, els costums, la... Jo crec que te vas fent major i te vas donant compte de lo important que és la... d'on vens i te fa entendre també qui eres, no? Reivindicativa i lluitadora, Maria Juan es retroba amb amics i veïns en l'obra que estrena el dia de neu a les 10:30 de la nit en Ontinyent. Així que no poden faltar a la cita. Serà al Teatre Txegaray. No ho veig clar. No ho acaba de voler clar. No ho sé. No puc. Jo no puc. Què vol dir que no pots? Que no puc, que no sé. Com? Jo què sé, fes pràctiques. Què fas de pràctiques? Claro, sí. Vaig anar allí i li diré, oiga, mire, que sé cómo lo he hecho nunca, pues no sé muy bien cómo se hace, ¿no? Digo, no me puedo espatarrar aquí un poquito y sacarlo y bueno, pues ver más o menos qué tal, ¿no? Y dirá, fenomenal, sí, dirá, perfecto, sí, me parece muy bien. Pues me puedo venir un par de días antes, se me espatarra y ya, pues...